No hi ha res, només per a comprar tots els a la pastisseria, a l'hamburgueseria, amb les verdures tan bones i fresques que tinc. Tomàquets de Lleida, pebrots per fregir, pastanagues fresques, calabasses ceres, cols de Brussel·les, algues tendres, verdures boniques i barates. I per aquestes posaré la ràdio per això. En una enquesta sobre els productes més consumits per nens, el producte estrella és l'hamburguesa amb sabor a anxoves, mentre que les verdures gairebé no les trobes per no agradar-los. Perquè ploreu tant! Dues contàgies! I sobretot perquè sent tan miques les tragarem amb ells. A mi m'importa, cabrón! D'això res, nosaltres estem avorrides perquè ningú ens compra. Per això venim de Brussel·les. Jo també m'avorreixo de mi, solament recorden per dir-me t'has passat com un tomat. I de mi, quan no té mai no t'estaria una cara. De nosaltres no recorden mai! Si els nens sabessin treure-nos de la cara, segur que us cauria millor. Els que vulguin tenir una bona vista solament han de menjar-nos. De mi tan solament recorden servir-me i se la feina com i jo serveixo per altres coses, serveixo per baixar el colesterol. Nosaltres estem molt bones prevenint moltes malalties. I tu tomàquets per a què serveixes? Baixo la febre, netejo la sang, ajuda a fer caca. I tu alles per a què serveixes? Jo serveixo per fer menjar. Ajuda per a digestió. Uf! Com les repeteixes? Però a mi no m'ha preguntat gens. Bé, bo, per a què serveixes? No sé, estic una mica desorientada segons sembla que serveixes més estudiant o si un noi teu mai menges pendent i cabasses. És que a Amèrica son més nuevos y nueves y que son boníssimes i a mi fa feliç. Tranquil·la. Hem de fer alguna cosa per agradar les nets. Jo tinc una idea. Prou, la última que te repeteixes. Vinga, quina és aquesta idea? Conec a una persona que pot fer que les coses canvien. Que va fer famosa a l'hivern perquè no va fer famosa a l'hivern. Qui és aquesta persona? Carla Miñana, la de la tele. La del Código? Sí. Descobrirem-la com més aviat millor. Això! Cambres, camiones, callisses, cuines. Aquí està Miñana. 906 Aquesta me repeteix. Miñana. Sí, digui'm. Hola, soc l'Ar. Rico. No t'has assabentat que jo ni els meus amigos els verdures els agraden els fems. Per això no tens solució. D'això es cuidava, perquè jo els verdures perquè molt desanimades. Dime quina és la verdura més desanimada. Bé, totes, però potser la carabassa de que està desinfectada. Pásame-la. Sí, digui'm la carabassa, perquè estàs tan desorientada. Perquè veig que no saps què dir. Mira, entonces puedes de pastis. Ay, yo ya lo sabía. Están muy ricas en les purés, en les potajes, en les ceres, en les cuscos. Ja sé que així és que m'explica una. D'això es tracta, que t'animis tu i les teves companyes te vas passar per la verduleria i parlarem tots els vosaltres. Adéu, Miñana, sense la carabassa rica. Amigues, mireu qui està aquí. Carla! Ai, sí m'agrada veure-us contentes perquè totes sou riques i esperaven. Però els dies no sé que soc una maga de la fina. I tens una vareta màgica? Però una vareta màgica és aquestes comadores. I això funciona. Fins ara mai m'ha fallat, que voleu que faci amb ella. Obre el cor dels nens perquè apreciaran les nostres qualitats i sobretot obre el seu apetit perquè en el seu avió no podem passar sense nosaltres. Això està bé, sortim a buscar nens. La de la tele.
amiga. No, ja ets amiga. És una pena que no t'agradin els meus llibres, perquè són riques. I sobretot perquè si ets les amigues d'elles et poden ajudar a créixer, no importa. I jo podré millorar la meva vista? Sí, però si fas amiga de la pasta. Pots ser la meva amiga, per favor? Sí. Jo podré fer uns quintos. Sí, però poseu molta atenció i tot que us heu sonat la cançó que no repeteixo. Poseu molta atenció i tot que us heu sonat la cançó per avant el futbol no sale pebre, paraules mágicas. I que rico. Amb dos vas a fer soc la seva.